És la més cara i la més barata. La casualitat va voler que l'Alexandre Porres acabés vinculat amb la nostra ciutat i, en concret, amb un dels emblemes del modernisme terrassenc, la Masia Freixa. Així va ser com aquest joier tarragoní es va inspirar en l'edifici de Lluís Monconill per crear una col·lecció de peces. Fa 5 anys, l'Alexandre va conèixer aquí mateix, a la Masia Freixa, la seva actual parella. Així va néixer una relació que encara avui perdura i també una inspiració, primer a través del món de la fotografia i després al seu taller de joieria a Tarragona. I és que l'Alexandre és un aficionat de la fotografia i la Masia Freixa el va captivar a través de les primeres imatges que li va fer. De fet, a través d'aquestes instantànies, va estudiar com captar l'essència de l'edifici i plasmar-la en una joia. A mi m'agrada molt fer anells, i llavors el que vaig tenir clar és que la primera peça seria l'anell. Si no hagués sortit l'anell, segurament no hauria continuat amb altres coses, però quan va sortir l'anell, l'altre ja va venir una mica més rugat. A banda de l'anell, la col·lecció de la Masia Freixa consta de penjolls, braçalets i un clauer, tots fets en plata. No volia fer una simple reproducció de l'edifici, sinó agafar una mica la idea i l'essència de la forma de la Masia Freixa. Bueno, i al cap d'uns mesos, potser més dels que jo m'esperava, doncs va acabar sortint la primera peça. L'Alexandre descriu la col·lecció com a volumètrica i suau i no descarta afegir d'altres elements amb el temps. Vinculat amb la seva terra, té una joia dedicada al balcó del Mediterrani a Tarragona i la Rosa de Reus. Totes es poden trobar a través de les seves xarxes socials.